Per Sant Jordi matem un drac, per Carnestoltes cremem un rei i enterrem la sardina. A la vella Quaresma li tallem 7 peus. La mona de Pasqua ens la mengem. Per Sant Joan ho cremem tot. I per Nadal piquem un tió i el caganer ho acaba de rematar. Però us juro que els catalans som gent pacífica i no ens agrada cridar. Cada país té les seves tradicions, algunes des de fora incomprensibles. Te n'adones quan viatges pel món. Allò que per tu et sembla una barbaritat, per aquella gent és el més venerat i respectat. Això és la diversitat, no entendre per què els altres fan les coses, però tot i així respectar-ho. I és per això, amics i amigues, que avui us vull parlar el tió de Nadal. No es diu cagatió. El tió de Nadal és una tradició molt arrelada a Catalunya, a l'Aragó, a Occitània i a Andorra, però que ha anat canviant amb el temps. Ui, sí, de fet, fa 60 anys va estar a punt de desaparèixer. No! Sí, el tió té orígens rurals, quan a les cases hi havia llars de foc. A principis de desembre s'anava a buscar un tronc, una soca, un tió, per cremar-lo per Nadal. Per cremar? Sí, després de picar-lo perquè cagués, se'l cremava com a símbol de renovació del foc de casa, abundància, fertilitat i renaixement de la natura després de l'hivern. I no patia? No, de fet, un cop tallat al bosc no podia patir massa. És més, aquell tió tenia propietats màgiques i de les seves cendres se'n feia ús. Oh! Cagatió, avellanes i torró. El tió se'l posa amb una manta a vora del foc o de la calefacció. La qüestió és que estigui ben calent. I se'l va alimentant amb tot tipus de fruites, verdures, aigua, llet. Però sempre menjar cru. No li foteu espaguetis a la carbonara al tió. L'objectiu és que el dia de Nadal arribi ben tip i calent perquè cagui ben fort. Us he de dir una cosa, el tió sempre havia cagat coses petites. Llaminadures, figuretes del pessebre, torrons, una mica de cava, 4 coses. Però últimament us heu begut l'enteniment i foteu els grans regals. Això és pels Reis d'Orient, el tió és petit. Però tornant a la història, cap a 1950, que la gent ja vivia en pisos, no tenien llar de foc i es va deixar de cremar el tió. I de mica en mica va caure en desús. Oh! La gent va començar a celebrar el Pare Noel, que això no ho havia fet ningú mai aquí. Però era un personatge internacional i volíem semblar qui sap què. Ara bé, el 1975, en Ferran Margarit, un il·lustrador, va tenir la brillant idea de pintar les cares dels tions per portar-los a la Fira de Santa Llúcia. I ho va petar. De l'èxit que va tenir, el tió va ressorgir de les cendres i gràcies a això avui encara ho fem. Uf, va anar de poc, doncs. Per sort es va tornar a fer popular. I fins i tot hi ha grans tions en viles i ciutats on la canalla va picar conjuntament perquè cagui ben fort. No caguis arengades, que són salades. Per cert, no us ho he dit, però res de tallar troncs al bosc, Si voleu un tió, el compreu a aquesta gent que s'hi dedica. Les tradicions s'han de respectar. Si més no, si no ets d'allà, pregunta abans de criticar. Fer el contrari és colonització. És pensar que les teves tradicions són més importants que les dels altres. I malauradament això passa sovint. Cagatorrons, que són més bons. Per cert, pels que sou d'aquí i ho voleu canviar tot sense tenir en compte tots els que us van precedir, reflexioneu un moment i sigueu més humils. Els símbols són símbols. I un tronc és un tronc. Visca el tió a cops de bastó.